Déu-vos guard, bros. Benvinguts a un nou episodi de Veïns, la sèrie de receptes d'altres cultures. Avui un plat de tasca basca, de sidreria de Guipúscoa. Des del restaurant Roxario d'Astigarraga copiarem la recepta de la mítica cuinera basca Rosario Tapiaín. Com va dir el David de Jorge amb el seu programa Robin Food, amb aquesta recepta se te va la olla. Arrenquem amb uns 350 grams de bacallà de salat. El blanqueixem, és a dir, el posem en un cassó, cobrim amb aigua freda i posem a foc mig. Abans de que arrenqui el bull, retirem el bacallà i el deixem refredar. Un cop fet l'esmicolarem, així a mà. Com si fos per fer una esqueixada. Ara anem pels vegetals. Picarem un bon grapat de julivert, ben menut. El reservem. La recepta original porta 4 o 5 bitxos. Jo canvio 2 bitxos per mig pebrot verd italià. Els bitxos els partirem per la meitat i el pebrot a tires. Finalment 5 cebes. Jo n'utilitzo de figueres. Tallarem les cebes a la juliana. Sembla que n'hi hagi molta, però us asseguro que és un element fonamental en aquesta recepta. Reservem. A una paella al foc mig posem un dit d'oli d'oliva suau. I posem els bitxos i el pebrot. Deixem que es vagi freixint. Penseu que el bitxo aporta dues coses, gust de pebrot i el punt picant. Per això no n'utilitzo 4, perquè per mi seria massa. Però això ja va a gustos. Els bascos posen 4 o 5 bitxos i no utilitzen el pebrot italià. Fixeu-vos com l'oli es va perfumant, va agafant el color verd del pebrot. Quan estiguin ben fregits i l'oli molt ben infusionat, col·loquem la ceba en una altra paella i amb un colador hi aboquem l'oli. Llancem els pebrots i els bitxos. I comencem a afegir les cebes a foc alegre. És una feina on haurem d'estar atents, anar remenant contínuament, que no se'ns cremi. No estem fent un sofregit català, però té similituds. Foc molt fort, anar fregint, anar removent. Trigarem uns 30 minuts. Aquest és el resultat que busquem. Ara l'oli té un gust de ceba, de pebrot i el punt picant increïbles. Colem un altre cop l'oli de la ceba. Posem la ceba a la paella on farem finalment la truita. I aboquem el bacallà. I ho anem treballant. Anem trencant el bacallà, anem integrant, anem remenant uns 5 minuts, a foc mig. Passats aquests 5 minuts hi afegim el julivert. Un parell de minuts més integrant. I ara amb un bol 7 ous. Sí, 7. No en feu menys. Batem els ous i cap a la paella. A foc viu. Els primers 30 segons anem quallant de dins en fora, com qualsevol truita. 15 segons més de donar-li la forma. I arriba el moment del terror. Toma truites. I el hop. Bé, me n'he sortit. Altres vegades no ha sigut així. És recomanable mullar amb aigua el tomatruites. El tornem a abocar, 20 o 30 segons més i cap en fora. Els punts foscos que veieu de la truita no són l'ou cremat, és la ceba fregida. Aquí la tenim.
Realment és una de les millors truites que podeu fer, molt fàcil. Jo penso que és potser la truita més bona que he menjat mai. Té molta tradició a Guipúscoa, no dubteu. Al proper vídeo no deixarem el bacallà, som a Quaresma, i farem una recepta típica del meu barri. Cuineu i cuideu-vos.